Molt bon migdia, perquè ja estem tots cansats de tanta estona d'estar aquí. Hem quedat, si us sembla bé, que per no resumir totes les dues jornades senceres, perquè això portaria un quart d'hora i encara que ho he sintetitzat molt, sintetitzar potser no s'entendria res. És a dir, com que ja hem quedat amb l'assumpte, la Noemí, que això es penjarà, doncs jo miraré de fer un resum perquè després ho puguem llegir i ens quedi doncs, la síntesi feta, l'esquema, per si ho volem consultar. Però l'únic que faré és fer una síntesi molt breu de totes les pràctiques que hem presentat com a consorci. D'acord? Pel que fa a les pràctiques del primer dia, de les quatre pràctiques que eren el Penedès Garraf, Can Ametller, l'Hospitalet i Sabadell, podríem, penso, agrupar aquestes accions que es van descriure en tres blocs que correspondrien a tres eixos estratègics. La primera, la del Penedès Garraf, estava enfocada al canvi dels usos lingüístics i l'eix bàsic de treball era promoure un canvi de conducta en l'ús a través de posar en pràctica una rutina diària avaluable en una llibreta que era el material testimoni de l'acció. Aquest material testimoni de l'acció és el que els servia amb ells, en el centre, per fer el diagnòstic. Aquí una de les estratègies no només era obtenir aquest canvi per part de les persones destinatàries, sinó el compromís i implicació de les empreses on treballaven aquestes persones. Per tant, aquesta pràctica, la síntesi seria l'enfocament, el canvi, als usos lingüístics. En el cas de la pràctica de Can Ametller i de Sabadell, les he recollides perquè penso que poden estar dintre d'un mateix epígraf, diríem així, i estaven enfocades, que era, si us recordeu, la colla castellera i aprendre català cantant, el fa per mi, doncs era enfocada a aconseguir, facilitar i promoure la integració de les persones nouvingudes a la comunitat d'aquí a través dels aspectes de la llengua i de cultura, com són les cançons de català i la colla de castellers. L'estratègia que han utilitzat aquestes dues accions han estat els vincles afectius, l'autoestima, de jo soc de la colla, jo participo activament en una festa a l'escola, sentiment de pertinença, pel fet de fer coses conjuntes amb persones d'aquí, amb la finalitat última de fer-los sentir que la llengua i la cultura catalanes formen part de tu mateix, perquè tu hi estàs participant i tu ajudes a fer-ho possible. Pel que fa a la pràctica de l'Hospitalet, era una pràctica de metodologia i era inventar una nova eina d'avaluació per a les activitats de dinamització. Van explicar que els semblava, i crec que tots hi estaríem d'acord, en què no és el mateix comptabilitzar de fer 5 accions, sinó comptabilitzar quin tipus, donar valor a cada una de les accions per saber comptabilitzar-les diferent. A l'hora de fer una visió general de la feina feta, en el cas d'Hospitalet, que té diferents barris, els permetia d'avaluar amb més profunditat, perquè donaven valor a cada una de les accions i podien justificar, per tant, això els feia justificar els recursos humans i els recursos econòmics invertits i poder fer canvis, millorar, afegir o retallar accions o parts de les accions perquè consideraven doncs, que hi havien dedicat pocs o menys recursos econòmics, amb la finalitat també de fer un diagnòstic per projectes futurs. Pel que fa a les accions d'avui, la de Reus, la primera, la ruta de les tapes, la síntesi seria que aquest centre ha aprofitat aquesta acció, ha aprofitat la iniciativa d'altres, per donar a conèixer el centre de normalització, en el seu cas l'assessorament, però sobretot de sensibilitzar de manera que el català fos una decisió estratègica en l'àmbit empresarial i de comerç. Amb aquesta excusa de fer-ho visible a través d'un premi, pel que fa a la retolació i la comunicació escrita amb el client, diguem-ne, han aprofitat aquest fet per desplegar i per donar a conèixer el codi de consum i fer valdre els drets de la ciutadania, els drets lingüístics de la ciutadania. Aquí una cosa important vinculada al que ha dit el Xavier Vila, doncs que hi han implicat la gent,
la gent important, que és l'empresari, els empresaris, la Cambra de Comerç, que han permès que això fos possible. Per tant, el canvi de comportament, és a dir, el comportament de les persones ha fet que implicar a altres persones. Els destinataris han utilitzat, els destinataris últims d'aquesta campanya de les tapes, ha obligat, sense voler que es noti, a fer-ho en català. Vull dir, possiblement, millor aquesta campanya, aquest grup de comerciants, d'establiments de restauració, doncs ho haguessin fet, o bars, i ho haguessin fet en castellà, i sense voler el trobar-s'ho fet, doncs ho han fet en català. Pel que fa a l'euro, siguin aranyes, penso que aquí hi ha dos objectius importants. Un objectiu, el primer, és utilitzar prescriptors per aconseguir l'objectiu d'interactuar en català, és a dir, provocar un canvi de comportament lingüístic teatralitzat, perquè era broma, diguem de mentida, no?, que anaven a comprar, si no era una cosa teatralitzada, i per tant, per fomentar l'ús entre els alumnes i els participants del BXL fora de l'aula, han utilitzat uns prescriptors, que són els comerços. Aquest és el primer objectiu. I el segon objectiu, l'objectiu estratègic, és utilitzar el benefici psicològic d'aquests prescriptors, és a dir, fer ressaltar i fer visible aquest objectiu estratègic, que és implicar els comerços perquè tinguin la percepció d'honor i d'estima d'haver participat en una activitat a la ciutat, que és la importància de fet de sentir-se triat i això poder influir en el seu comportament lingüístic posterior, sobretot, com deien els companys del centre, d'obtenir notorietat i futurs clients. Pel que fa a les sessions de joc de Barcelona, també han utilitzat els prescriptors, és a dir, han utilitzat les botigues de joguines, per influir en el comportament d'un producte, en aquest cas, de català. Els anteriors, el de les aranyes, el de Siguem Aranyes, era per interactuar en català, i han utilitzat els prescriptors per fer-ho així, i aquest ho han fet per donar a conèixer un producte de català. Aquests prescriptors que han fet servir els han utilitzat en xarxa els fabricants, la ciutadania i els botiguers, amb la importància que la ciutadania, el destinatari primer, no eren els joves i els infants, que és on han anat a parar el producte final, sinó els pares i mares, que en aquest cas, la majoria de vegades, compren els productes. Per tant, hi ha hagut dos àmbits, els joves i, a més, tot aquest grup de ciutadania. Pel que fa al centre del Vallès, els lèxics específics, la síntesi d'aquesta ponència seria promoure el coneixement de la cultura popular a través de les entitats ciutadanes, que també hem fet de prescriptors, és a dir, donar a conèixer aquest producte, i per tant, obtenir-ne el seu compromís i tenint com a excusa el foment del lèxic concret. El missatge, doncs, seria llengua i cultura popular forma part de l'arrelament al territori i és una part de la identitat catalana. En el cas de la Garriga, vinculat a això, han fet el lèxic de la botifarra, també té a veure amb aquesta identitat amb el territori, implicant-hi, però, l'administració, les empreses del RAM i fins i tot implicant-hi, en aquest cas, l'escola de dibuix. Per tant, s'ha convertit també en un treball en xarxa. Els lèxics, de fet, són el testimoni que queda de tota aquesta feina. A l'Alt Penedès-Garraf han incorporat, han parlat de les eines TIC i han volgut explicar la importància de la incorporació de les eines TIC en les tasques de dinamització per aconseguir una xarxa estable amb els usuaris, aprofitant, diguem-ne, el missatge ha estat, doncs aprofitem les eines i els mitjans que tenim per fer-nos visibles i per interactuar amb la ciutadania i amb els nostres alumnes i amb els empresaris i amb el comerç, etc. I finalment Girona, el català fa vendre, l'objectiu estratègic ha estat destacar els beneficis d'usar el català com un valor afegit. L'excel·lència lingüística, tal com deia la transparència, és igual a qualitat de servei i per tant el que ens calia a nosaltres, a part de difondre aquest valor, era donar els recursos perquè ells ho puguin fer. El CNL, en aquest cas, ha incorporat la importància, diguem-ne, del testimoni que ha quedat de tota aquesta feinada, és unes sessions de formació incorporades en el marc general de formació dels empresaris en la Cambra de Comerç. Això, síntesi, molt síntesi, perquè és que és molt tard i hi ha gent molt de lluny.
Moltes gràcies, Alícia. Arribem al final d'aquestes jornades. Han estat les primeres jornades de dinamització, però ja us asseguro que no seran les últimes. Em sembla que marxem amb la sensació d'haver pogut compartir moltes experiències. Jo vull felicitar tant els ponents com les persones que heu presentat les bones pràctiques pel nivell elevat de les experiències, i em quedo amb dues idees. Una, que el Xavier Vila la deia aquest matí i en alguna experiència ha sortit, el potencial que tenim amb la quantitat d'alumnes i participants en el voluntariat perquè siguin agents, que siguin motor de canvis d'usos lingüístics i canvis d'hàbits lingüístics. Per tant, aquesta és una idea força que jo crec que sortim d'aquestes jornades amb aquesta idea, i l'altra és el treball en xarxa. La majoria d'experiències, per no dir totes, han estat fruit del treball amb empreses, amb comerços, amb ens locals, amb altres administracions de la Generalitat, etc. Per tancar, recollim la idea que la presidenta ens deia a l'inici de les jornades, d'aquest compartir experiències, hem de mirar que ens surtin aquelles experiències que ens semblin que poden ser interessants per fer-les a tot el consorci. Hem de trobar un altre programa estrella que tingui la potència, com ha tingut per exemple el voluntariat, que ens faci també ser més visibles. Per tant, recollim aquest repte i en els propers mesos l'anirem treballant. I finalment, agrair la participació de tots vosaltres en aquestes jornades. Ens diuen el piulador oficial que hem tingut més de 300 piulades, per tant, heu estat molt actius, també gràcies. Recordar-vos que a la wiki de les jornades podreu veure totes les presentacions i les fotografies, que això també fa molta gràcia, i desitjar-vos que tingueu un bon cap de setmana. Gràcies a tots. Gràcies.